Però tu aniries així vestida? Sí. Vale. No, res. Això és... Això és... Això és... Behind the Les noves masculinitats. On són? Qui en sabe dónde? Estan aquí. O diuen més estar-hi i no hi són. Al capítol d'avui volíem posar èmfasi en el fet de... Ens interessa molt els tios deconstruïts. Ens interessa moltíssim. Molt. Interessant. Treballats, sisplau. Em podeu seguir a l'Insta? Sí. La qüestió és que ens trobem, no?, amb diversos companys, individus, per dir-ho d'alguna manera, sí, perquè companys tampoc, personatges, que sota una falsa aparença de deconstrucció, falsíssima, no?, bueno, això, no?, juguen a ser com un tio que ha treballat la nova masculinitat, que no sé. No? Juguen a ser lluques i són cactus. Pa que m'entiendes. Les lluques són així, no? Com molt maques. I els cactus punxen. Punxen, i són perillosos. A mi se m'ha podrit un cactus, Doncs mira. Mira, això és que El hi ha... vaig arregar massa. Metàfora bona. No reguem, si us plau, a cactus, vale? Que no valen la pena. Que no valen la pena. A veure, pobres cactus, o sigui... Sisplau. No, necessiten poca aigua. Poca aigua. Però és que els tios que no estan deconstruïts ni aigua. Els cactus, m'entens què vull dir? Pobres, tampoc tenen la culpa. Yeah. Per tant, el missatge és erroni. Ens hem equivocat. Lo siento, m'he equivocado. No volveré a passar. No volem que el missatge sigui erroni en el capítol que hem fet. Que quedi molt clar que els macho flowers no ens interessen. No. Val? I els hi han de veure llautó i fer hasta aquí. Igual m'interessa Com la- si estic del plan masoca. No. Què va, no. No ens interessa. No ens interessa. No ens interessen gens, fora. No, que va. A mi no m'interessen gens, ja ho sabeu, que va. Sí. No, jo, la veritat que no vaig mai amb macho flowers. No, que va. Cortar. És mentida, no? Bueno, llavors la lliçó d'avui és... Bueno, lliçó, a veure, tampoc... Lliçonetes. No pretenem alliçonar ningú, perquè ja veus que som tres bebès, però vaja. Doncs això, vale, que ja està, vale, xicots? Ai, és que segur que hi haurà molta gent que s'ofendrà. I què? Què Doncs dius? ja està Com que bé. s'ofendrà? Ja està bé. De home. què? Les nostres seguidores ja saben de què parlem i els nostres seguidors esperem que entenguin això, no? També. Llavors, si estàs mirant això i ets un macho que creus que s'has deconstruït però això t'està ofenent o ressonant, Ets un macho flowers. podria ser. Vale? Sí. Escriu-nos... Bueno, no. No No ens Perdó, és que veus, som molt simpàtiques, no? Sí. Vull dir, treballa tu. No, sí, treballa tu del plan, paga per anar amb una professional, Paga. Treballa tu i després ja parlem. Sí que aquí ja fem masses coses gratis. Sí, ja està bé, ens hem cansat. Prou. Ru-pu-pu-pu-pu, pu-ru-pu-pu-pu-pu, pu-ru-pu-pu-pu.